Uh, però què ens estem trobant a l'altre costat? Des de sempre, des del primer moment en què aquest país decideix que la seva solució és posar el dret a l'autotermina sobre la taula i votar i decidir el seu futur. És que imagineu-vos on podríem estar si aquell referèndum s'hagués fet, no? Un referèndum democràtic en què haguéssim votat, haguéssim sabut si hi havia la majoria o no suficient per tirar endavant la independència de Catalunya i ja està. Doncs ens hem trobat amb aquest panorama de presos, d'exilis, de repressió i de l'amenaça permanent. I teniu tota la raó. És que, que l'amenaça és permanent, és l'amenaça del 155. Dia sí dia també estem escoltant de tots els partits espanyols, de gairebé tots, doncs l'amenaça permanent sobre el 155. Però això no ens ha de fer alterar ni el més mínim. Eh? Penso que continuen sent vàlids aquests grans conceptes, aquests grans principis que ens han mogut des del començament. Mira, jo des del primer discurs d'investidor he estat defensant sempre el mateix, estan defensant democràcia, estan defensant drets humans i estan defensant el dret a l'autodeterminació. Aquestes són els eixos on es mou el gran, la gran majoria social d'aquest país. I jo sóc el president de la Generalitat, però aquest és el Parlament de Catalunya on hi ha la representació dels catalans. I per tant seran el Parlament de Catalunya i seran els seus representants legítims els que davant d'una sentència que va directa que és el torpede més greu que pot haver-hi contra la convivència a Catalunya, si no és absolutòria, davant d'aquesta sentència, aquesta cambra haurà de prendre una decisió que espero que s'emmarqui en aquests tres grans principis de l'exercici del dret a l'autodeterminació, de la democràcia i dels drets humans. Moltes gràcies.